Doncs benvinguts a l'entrega del 6è concurs de la foto de l'estiu. Dimarts 4 d'octubre va tenir lloc a l'Aula Pasqual Oller el lliurament de premis del concurs de fotografia jove La Foto de l'Estiu, que ja va per la 6a edició. L'Ajuntament de La Palma, a través del Punt Jove, organitza aquest lliurament de premis any rere any, amb l'objectiu d'instar els joves a observar el seu entorn i transmetre a través de la fotografia valors com la solidaritat, el respecte per al medi ambient o l'amistat. Llavors, doncs bé, fem aquest concurs que l'important, com diu el tòpic, no és tant qui guanya, que bueno, cap a les cares és que sí que és important que qui guanya, però sinó sobretot participar, perquè ho parlàvem quan es vam revelar, vam fer aquest format, vam dir, Déu-n'hi-do el nivell, vull dir que ens permetrà, doncs, gràcies a la vostra col·laboració, tenir una exposició durant unes setmanes aquí, doncs, molt interessant, no? Doncs, primer de tot, per tant, agrair la participació. Enguany, 22 fotografies competien per fer-se amb els dos premis de 75 euros cadascun. El premi a la fotografia més votada via Facebook, guanyat per la Cristina Moreno per la seva foto titulada La bellesa dels paisatges desèrtics, i el premi del jurat, guanyat per la Carla Arnal, amb la seva fotografia titulada Passats per aigua. Per aquest darrer premi van votar un total de 10 persones en base a 3 conceptes: qualitat tècnica, valors que transmet i l'originalitat de la idea. Com que hem tingut diferents perfils de jurat, hi ha hagut persones que han valorat molt més una part tècnica i altres persones que han valorat més el tema dels valors. Llavors hem trobat una mitja tant en les diferents categories com una mitja en les diferents tipologies de persona. Llavors una gent li donava molta importància als valors i quedava molt reflectit el tema de la solidaritat, la participació i l'amistat, ho ha valorat molt i no ha valorat tant si estava bé o mal feta la fotografia. I una altra persona ha valorat més que sí, que si la fotografia estava molt ben feta, l'ha valorat molt més però no comptava tant els valors. Per tant, la mitja jo crec que ha sortit força bé perquè al final les puntuacions s'han anat decantant cap a unes mateixes fotografies. Els retrats paisatgístics van ocupar un major protagonisme en tot el ventall de fotografies, però també es van poder veure primers plans, fauna animal i escultures. L'exposició estarà oberta al públic durant les properes setmanes a l'Aula Pasqual Oller. I animar-vos doncs, als pròxims concursos i activitats doncs, a ser-hi, sabeu que el Punt Jove és casa vostra, i agrair la participació de tothom. Gràcies a tothom.